El circuit de Barcelona-Catalunya acull aquest cap de setmana la 29a edició de les 24 hores de Catalunya de motociclisme. Una cita que enguany ha experimentat un augment del 58% en la participació respecte a l'edició de l'any passat. A les portes del 30è aniversari, aquesta prestigiosa prova internacional de resistència registra unes xifres de participació altíssimes, amb 54 equips inscrits, el que és el mateix, un total de 216 pilots i fins a 7 marques diferents. Una 29a edició en la que hi prendran part corredors de fins a 6 nacionalitats diferents, amb domini de les formacions franceses, amb 34 equips, seguides de les espanyoles, amb fins a 14 equips. També hi prendran part 3 equips d'Alemanya, un de Bèlgica, un altre d'Irlanda i un de Suïssa. Un dels equips locals que hi participarà és l'equip TSB Motos de Granollers, que es va presentar oficialment aquest passat cap de setmana i que vol repetir l'excel·lent actuació de la passada campanya, on va acabar a la tercera posició de la seva categoria. Enguany, tot i que són ambiciosos i volen superar aquest registre, també són conscients de la dificultat d'aquest tipus de proves. Es que es complicado. No es como se empieza, es como se acaba, claro, allí. Entonces es factor buen trabajo, tranquilidad, es suerte, que no tengas claro. Ningún problema mecánico ni una caída para que tengas que perder mucho tiempo y sobre todo pues tomarse con tranquilidad nuestro ritmo y nuestro ritmo está bien, entonces es factor suerte y los demás que están corriendo ahí pues van igual que nosotros, o sea que es también apretar, saber cuándo apretar, poner el piloto más lento, más rápido en su momento y hacer un poco de estudio de lo que tienes al lado de los otros pilotos y bueno, equipos. Entonces es una carrera un poco de estrategia y bueno, es muy chulo, es muy bonito, es mucha pasión, muchos nervios también ahí dentro, está muy bien. Una 29a edició de les 24 hores de Catalunya de motociclisme que tornarà a reviure el gran duel entre Kawasaki Català i Yamalube Folk Endurance.